Bé, ens trobem al carrer Sant Pau, al barri del Raval, que recordem tota aquesta zona que està mirant a mar, a mà dreta de la Rambla, l'anomenat Raval, va ser inicialment com un eixample, una ampliació de la ciutat medieval que fins a Pere III havia estat al límit, diguem, cap a Llobregat, havia estat la Rambla i ja segur doncs, que des de l'època del seu avi o del seu pare ja fora de les muralles ja hi havia tallers, hi havia cases i, òbviament, doncs, per protegir a tota aquesta gent que vivia fora de la ciutat, sobretot protegir-los dels francesos i dels castellans, que en ocasions intentaven envair el Principat, doncs en el moment de màxima expansió, quan Catalunya senyorejava el mar Mediterrani i deien que cap peix gosava saltar de l'aigua sense ensenyar la cua les 4 barres, perquè el mar Mediterrani, també per l'habilitat de grans almirals com Roger de Llúria, Roger de Flor, que tenien al seu servei un cos mercenari absolutament temible i efectiu, que eren els almogàvers, i sobretot acompanyant aquest esforç militar, i precisament l'esforç militar es feia doncs, per assegurar el domini comercial o el creixement de les rutes comercials. Els capitalistes de Barcelona doncs, que invertien en aquestes empreses mercantils, però just en aquest moment de màxima expansió ja van començar a aparèixer els primers signes doncs, de problemes interns, la Viga i la Busca, l'Humà l'any primer, 1333, ja cap a aquesta època un primer pogrom contra la població catalano-jueva, que no va ser del tot devastador com si va ser després, 1393, i tot això va fer que aquesta ampliació, que correspondria al que està dintre de Paral·lel, Rambla Sant Antoni, Pont de Sant Pau, Ronda Universitat, doncs mai es va acabar d'omplir i va ser durant centúries una zona més aviat d'horts, l'hort de Barcelona i també de grans congregacions religioses i sobretot aquesta zona de Barcelona es dedicava a l'assistència. Hi havia l'Hospital General de Catalunya, no només del més gran de Barcelona, l'Hospital de la Santa Creu, que després va haver, diguem, com la segona part d'aquest hospital, la modernització, l'Hospital de Sant Pau, ja en ple eixample. També hi havia la Casa de la Misericòrdia, és on es portaven els orfes, tota aquesta zona. I què va passar? Doncs que amb la desamortització de Mendizábal i també amb els canvis que es van propiciar amb l'economia, van començar a aparèixer fàbriques, passejant per aquí encara es veuen algunes ximeneies, però deixaven anar el fum perquè no molestés els veïns, hi ha les primeres màquines de vapor, les primeres fàbriques d'indianes, abans, mogudes per força motriu animal, i això va fer que a poc el que havia sigut zona doncs, de claustres i de grans horts es anés construint habitatges en un urbanisme força rectilini, com una mena de primer eixample, una reixa viària, i doncs aquí va ser com el primer barri obrer de Barcelona, abans de que comencessin a sortir altres barris obrers, ja una mica més enllà, en el que havien sigut poblets, com Sants, Sant Andreu, Poblenou, i després ja segle XX com Hospitalet, Cornellà. Per tant, la majoria del patrimoni que veiem aquí és d'aquest segle XIX-XX, però encara, com veurem tot seguit, es conserva alguna joia de la Barcelona més antiga. La Barcelona més antiga que inicialment estava dins de les muralles que van construir els romans. Així va ser fins al 1230, quan Jaume I va fer les noves muralles per Rambla, Junqueras, Lluís Companys, però tot i així, ja des del segle IX, doncs hi havia cases i fins i tot camins que sortien de Barcelona, òbviament hi entraven, que estaven fora. Per això aquí, aquesta església, que li dedicarem ara aquest petit capítol, es diu Sant Pau del Camp, perquè estava al camp, estava fora de Barcelona fins que, com dèiem, amb l'ampliació de les muralles de Pere III ja va quedar closa dintre del perímetre de les muralles, per tant, dins de Barcelona. I és una d'aquestes joies romàniques, per cert, aquí podem veure aquest patrimoni industrial de les primeres indústries abans que ja no hi hagués més solars lliures al casc antic i finalment va començar a sorgir fàbriques a l'Eixample fins que llavors ja el preu dels solars a l'Eixample era massa car
i després amb el desenvolupisme ja van començar a aparèixer fàbriques ja fora de Barcelona, a lo que és la conurbació de Barcelona. I com dèiem, aquí tenim una de les poques joies romàniques de Barcelona. Així és l'aspecte que tenia Barcelona abans del gran creixement i ampliació d'esglésies o noves construccions de l'època gòtica, que ja estem parlant del segona meitat del XIII, segle XIV. Per exemple, la catedral abans tenia un aspecte similar a això, però coincidint amb la conquesta de Mallorca, la conquesta de València, doncs els bisbes, aquests mercaders que es volien construir els seus palaus, es van abandonant el romànic com a tota Europa i els edificis doncs, van agafar més alçada. Per això, aquest patrimoni, tot i que no és l'únic, a Barcelona tenim com dos trossos de la catedral. Al portal de Sant Niu encara es conserven algunes portes, finestres d'arc de mig punt, o també la mateixa catedral, una capelleta de Santa Llúcia. Al Palau del Bisbe hi ha tot un pati amb unes arcades també tardoromàniques, i aquest romànic no tan rústic o tan senzill com aquest. També a Barcelona, a prop d'aquí, a 5 minuts, tenim el que va ser l'església de Sant Llàtzer, que va ser com una leproseria, que conserva un magnífic absis, tot i que la façana està molt reestructurada perquè al llarg dels segles es van anar afegint botigues i es anaven tapant totes aquestes antigues estructures. I també tenim una petita església que va ser un hospital, l'Hospital del Marcús. Però aquesta església de Sant Pau potser té l'avantatge de que està isolada, està exempta, amb la qual cosa, tot i que moltes vegades la reixa està tancada, perquè per aquí també hi ha un col·legi, i ara des de fa uns anys doncs s'ha de pagar, però paga la pena doncs entrar, pagar el poc que deu valdre per veure un d'aquests, com dirien en castellà, remansos de paz, que hi ha a Barcelona, un petit claustre també molt original, amb arcs trilobulats i pentalobulats, d'influència musulmana, que és doncs, molt original per la petitesa del claustre i també per aquests arcs que doncs, són molt rars de veure en claustres. Bé, Sant Pau del Camp, que originàriament ja probablement a l'època dels primers comtes, de fet està enterrat, o queda una làpida, de Guifré II, que és de principis del segle X, cap al 911 va morir. Inicialment va ser una congregació benedictina, va patir la ràtzia d'Almansor del 985. Recordin, jo a Catalunya té 1.000 anys, a l'època del president Pujol, i tenia 1.000 anys, o 1985, van fer l'eslògan perquè el 985 Barcelona es va veure arrasada per Almansor. I el comte de l'època, Borrell II, ja s'ho venia a venir i va demanar al seu senyor, el rei dels francs, que, com era la seva obligació, vingués a ajudar el seu vassall, el seu súbdit. I com no va complir aquesta obligació vassallística o feudal, llavors el comte va dir, doncs, si ell no compleix el tracte feudal, doncs llavors jo ja no prestaré obediència i ja doncs, per damunt meu no estarà ell, sinó que ja només hi haurà Déu. Per tant, els historiadors doncs, ho consideren com una declaració de facto o el començament de facto de la independència de Catalunya. El cas és que, clar, com estava fora de les muralles, doncs era fàcilment atacat o atacable. També va patir una altra destrucció a l'època dels almohades, fins que finalment va quedar protegit per les muralles. I bé, un monestir doncs, que va canviar de propietaris. Recordin que els monestirs tenien com diferents categories. Hi havia, quan eres independent, eres una abadia, i quan depenies d'un altre, eres un priorat, o simplement una casa de monjos. I Sant Pau del Camp, que inicialment doncs, era com un monestir independent i tenia sota el seu domini diferents terres dels voltants de Barcelona, després en aquestes destruccions va acabar depenent de Sant Cugat. Després va passar a dependre de Montserrat, després una altra vegada de Sant Cugat, fins que finalment va haver-hi l'exclaustració. Van fer fora els monjos, l'Estat va vendre els terrenys als sords. Normalment moltes d'aquestes esglésies que abans eren grans convents, amb la desamortització de Vandisàbal, en moltes ocasions va desaparèixer tot, van desmuntar els edificis, però en algunes ocasions van respectar l'església perquè la gent encara necessitava o volia anar a l'església. Els bisbes
van dir, com a mínim, deixem-nos transformar, no? O reconvertir l'església en una església parroquial, però sí que la majoria dels sords s'ho va quedar a l'Estat i ho va vendre. Una altra vegada, que pel 1936, 100 anys després de la desamortització de Mendizábal, doncs va patir la destrucció dels escamots de la FAI. Però bé, com es construïa en pedra, una de les avantatges és que és difícil, no?, d'ensorrar edificis tan sòlids que gairebé no tenen obertures, perquè la característica del romànic és que es basa en la paret. La paret és la part de càrrega que recull el pes de les voltes de canó, com mig cilindre pla. Aquí podem veure com s'aixeca aquesta mena de torre. També ens indica que aquestes esglésies, tant a les ciutats com al camp, com en l'àmbit més rural, s'havien de defendre, no només d'altres civilitzacions, en aquest cas de regnes musulmans o de l'Emirat, el califat de Còrdova, sinó en ocasions també de senyors que no respectaven el que era Terra Santa, que estava prohibit, diguem, entrar amb armes, i per això doncs, tenen aquest aspecte tan clos de fortificació, fins i tot per la guaita, tot i que també aquesta torre és una forma molt típica que està a sobre del creuer, on s'ajunta, diguem, la nau longitudinal central amb l'altra que li creua. De fet, és de planta grega, no és llatina, com és més típic a les esglésies catòliques, i al mig, on se troben aquests dos braços de l'església, s'aixecava una torre que va acabar evolucionant en les cúpules. Però inicialment doncs, feien aquestes torres octogonals i també, com poden veure, a través de la torre, amb aquests petits rosetons, era una manera d'il·luminar les esglésies, el ciborri. I després, com poden veure aquí, darrere d'aquests arbres, aquestes petites palmeres, és on es troba l'absis, amb aquestes arcuacions cegues, hi ha alguna licena, aquests pilars tan primets, o pilastres més aviat, pilastres tan primets, tot en pedra de Montjuïc, i altres romans, que s'utilitzava pels edificis que havien de perdurar, s'utilitzava aquest gran gres de Montjuïc amb molt poca porositat, amb la qual cosa doncs, no és fàcilment atacable pels agents meteorològics o per el CO2 que hi ha a l'aire, l'aigua no penetra gairebé, és com una pedra molt compacta, tot i que sí es va ennegrint. Vaja, un bon exemple del romànic llombard i les cobertes, que seria com una secció de con. Aquí aquesta entrada es va reformar, s'aprecia aquest arc apuntat a l'estil que va suplantar o va venir després del romànic, que bàsicament, posant-ho així, no arc de mig punt, mig cercle, sinó com ogival, a punta d'una ametlla, doncs la força va més vertical i d'aquesta manera podíem fer les parets més primes. I els arbres també estan molt ben escollits. La fènix dactilera, una palmera, que sempre els sants surten amb una fulla de palma com a premi al seu sacrifici, i també el xiprer, aquesta verticalitat sempre està verd, la qual cosa comunica doncs, aquesta ascensió, escales al cel. I bé, aquí farem una ullada al que és la façana, que hi ha elements visigòtics, la qual cosa ens indica que potser no estaven els benedictins, segur que no, perquè de fet una de les transformacions amb la nova cristiandat, que va venir després del breu lapse de temps del domini musulmà a Barcelona, que va durar com uns 80 anys, va ser que la restauració, diguem, cristiana ja no es va fer sota el patró visigot, que tenia unes litúrgies i uns ritus ben diferents a la nova religió catòlica que va venir de França. Abans era més aviat com les formes, diguem, de practicar la religió cristiana que es donaven també a Irlanda, probablement. En el món cristià va haver-hi un combat entre formes antigues i formes noves que es van anar imposant amb Carlemagna. De tal manera que si no haguessin triomfat aquestes reformes de Carlemagna, probablement ara aniríem a l'església, o la gent que encara va a l'església doncs seria més aviat com a Rússia o com a Bulgària, aquestes àrees més ortodoxes. Bé, la façana, com dèiem, té elements visigots
i destaca per la seva contundent simplicitat. Per una banda, aquest aspecte de fortificació, amb el que sembla una espadanya just damunt del rosetó, les arcuacions cegues que recorren la cornisa i just damunt del portal, de tal manera que fan com dos plantes, i al centre, des d'aquí no s'aprecia, però hi ha la mà de Déu, la mà de la providència i alhora doncs, el tetramorfos, els 4 evangelistes, i després tot rematat al llarg de l'arquivolta, fins i tot hi ha animalons, molts d'ells marins, amb la qual cosa doncs, ens indica els animals que hi havia a la platja de Barcelona, que estava molt més neta, es trobaven perles, es trobava corall, i després també podem veure com uns caps que estan a la confluència dels arcs, com penjant d'aquests arcs cecs, es troben tot al llarg de la cornisa, com petites mènsules, supermòduls, amb una cara. I bé, un cop vist aquest monument romànic, ara anem a veure una de les obres més destacades, que hi ha poca obra, de fet, a Barcelona, de l'expressionisme. Va ser un d'aquests estils que no va acabar de triomfar mai com sí que ho va fer anteriorment. El noucentisme, o d'una manera més esplendorosa i més apreciada com va ser el modernisme, tot i que en altres països sí que va triomfar les formes expressionistes, sobretot a l'àrea germànica, d'on de fet va néixer grans figures com Erich Mendelssohn amb el centre Einstein a Potsdam, o també Hans Poelzig a Hamburg, la famosa Schiller House. Aquí també veiem interessant com una mena de transició entre el veí romànic, medieval, l'església de Sant Pau, amb aquests ions que sustenten una mena de cartel·la on diu col·legi financiat gràcies al mecenatge, algo semblant, de Collasso i Gil. Aquestes grans famílies de mecenes que van fer possible l'Hospital de Sant Pau, un altre Gil també, una altra família Gil, o el Palau de la Música Catalana i tantes obres d'aquest mecenatge dels capitalistes de l'època. En aquest cas, una família de banquers, els Collasso i Gil, que van fer possible, ja a l'època de la Segona República, un dels col·legis d'un dels districtes de Barcelona, que té la importància que es va fer un estil força diferent al que van ser els col·legis que es feien a Barcelona ja des de l'època de la Mancomunitat, que va ser com la primera autonomia de Barcelona, de Catalunya, que va unificar les 4 províncies, que sobretot va encarregar a Josep Goday una sèrie de col·legis en el programa, diguem, de la Mancomunitat de dotar de Catalunya d'una xarxa, sobretot com a mínim cultural, al nivell de les altres grans nacions d'Europa, com Alemanya o França, la Biblioteca de Catalunya, l'Institut d'Estudis Catalans i també una sèrie de col·legis que intentaven donar l'escolaritat universal i alhora també començar la normalització lingüística. Uns anys abans, com 10 anys, Josep Goday, un artista molt polifacètic, va fer unes obres força totalment diferents, com una mena d'estil així neorenaixentista, toscà, d'aires mediterranis, algo totalment a les antípodes del que faria ja als anys 30, perquè va veure que l'estil anomenat noucentista ja s'havia quedat com antiquat o una mica cursi. En canvi, aquí va optar per un llenguatge del que era la modernitat més radical de l'època, amb un estil que sobretot sorprèn perquè va fer de la totxana el seu element definitori. Normalment la totxana, que ja es venia fet servir des de l'època dels babilònics, era com un element considerat de segona categoria. S'intentava ennoblir sobretot els marcs de les finestres i els dintells de les portes amb carreus de pedra, arenisca, granit, calcària, però una de les grans contribucions de l'expressionisme és que va fer, diguem, que la totxana agafés tot el seu caràcter expressiu i alhora, òbviament, també constructiu. Aquí veiem com l'arquitecte juga amb les dues orientacions, una vertical, podem veure aquestes finestres allargades i primes al cos superior de l'edifici, mentre que a part baixa discorre amb aquesta motllura d'una sèrie de ratlles, unes 6-7 ratlles, en què remarca més la forma horitzontal, amb la qual l'edifici d'alguna manera està equilibrat
També podem veure una de les altres característiques aquí a l'esquerra, en aquest buit, una figura com així, com molt prima, molt allargassada. Això és una de les altres característiques definitòries, no? I bastant sorprenents, no? Que xoquen quan un veu aquests edificis, que sobretot a Berlín es veuen força. Aquí a Barcelona són rares avis absolutes. A prop d'aquí hi ha l'església del Carme, que també destaca per aquestes línies. Hi ha aquest material, no?, en què la totxana s'ensenya i no s'amaga i mostra tot el seu caràcter expressiu. També sorprenen que els elements decoratius normalment els feien així com prims i allargats, a l'estil una mica el Greco, aquestes figures així com impossibles, o també el Parmigiano, de l'època del manierisme, i bueno, tot i que l'element més destacat és la totxana, també feien ús de la terracota, de l'estuc i, òbviament, pels balcons del ferro. I bé, finalment podem veure com, i tot i que és un estil que ja tendeix a les formes simples, cubs, rectangles, quadrats, encara veu una mica de l'historicisme, perquè tot plegat seria una mena de mausoleu, quelcom que ja després, ja per aquests anys, altres arquitectes com Gropius, Le Corbusier o Mies van der Rohe van acabar totalment de desterrar. Ja són edificis que es regeixen simplement per la funcionalitat dels plans. Mentre que aquí, en l'expressionisme, encara volien donar certa monumentalitat i en el disseny, doncs, procuraven això, no? Fer unes formes determinades que mostressin frontalitat, monumentalitat i els aspectes encara que són propis dels estils anteriors.